és una taula prevista, una taula rodona sobre l'assignatura que ha començat enguany, en aquest curs, que és Ciències per al món contemporani, i contem en la presència de 3 companys, professors d'aquesta assignatura, que a mi m'agradaria primerament presentar-los, encara que pense que pràcticament tots els coneixeu, però dir algunes cosetes sobre ells. Participen Daniel Climent, esteu present, no? Bé, si voleu prendre ja lloc en la taula, bueno, espereu, us presente i després... Daniel Climent és llicenciat en Química per l'especialitat de Bioquímica per la Universitat Complutense de Madrid. Ha sigut assessor de Ciències en el Centre de Professors d'Alacant, ha sigut director també del Centre de Professors d'Alacant, és catedràtic de Ciències de la Natura a l'IES Badia de Llobregat d'Alacant, ha publicat diversos llibres de test i llibres sobre coneixement i ús de les plantes, entre altres temes. És col·laborador habitual de la revista Mètode, ha rebut diferents premis i ajudes a la investigació i a la innovació educativa i és conferenciant habitual i ponent de cursos diversos. Per supòs, com us comentava, també és professor de Ciències per al món contemporani. També contem amb la participació de Vicent Soler Selva, que és llicenciat en Ciències Físiques per la Universitat de València, especialista superior universitari en Informàtica Educativa, catedràtic de Física i Química a l'IES Sistomarco d'Elx, autor de llibres com L'eclipsi total de Sol de 1900, Construint la relativitat, entre altres. Ha publicat nombrosos articles sobre didàctica i història de la ciència, ha rebut diferents premis i ajudes a la investigació i a la innovació educativa, també conferenciant habitual i ponent en jornades i congressos diversos i, per supost, professor de Ciències per al món contemporani. I contem també en la presència de Carlos Sánchez Heras, que és llicenciat en Farmàcia per la Universitat de València, és expert en nutrició i dietètica, analista clínic, especialista en energia solar, és professor de Física i Química en l'IES Cayetano Sempere d'Elx, professor associat de la Universitat Miguel Hernández, responsable de diversos projectes d'investigació subvencionats, ha rebut diferents premis a la investigació pedagògica, també conferenciant habitual i ponent en jornades i congressos diversos i professor de Ciències per al món contemporani. Estarem d'acord que serà molt interessant escoltar les opinions d'estos autoritzats companys professors. Si vos pareix, els recibim en un fort aplaudiment. Ja podem anar molt. Per a situar-nos, primerament i ràpidament, donant l'hora que és, m'agradaria comentar o recordar que Ciències per al món contemporani apareix en el DOG de 15 de juliol del 2008 i que a l'article 7 comenta com a matèries comuns, vaig a llegir ràpidament, les matèries comuns del batxillerat tenen com a finalitat aprofundir en la formació general de l'alumnat, augmentant la seva maduresa intel·lectual i humana i aprofundir en aquelles competències que tinguen un caràcter més transversal i que afavoreixen seguir aprenent. Dins d'aquestes matèries comuns per a tot l'alumnat, en independència de la modalitat triada, això ho comentarem segurament després, apareix en primer curs l'assignatura que ens ocupa, Ciències per al món contemporani. Hi ha una sèrie d'objectius generals, apareixen en la diapositiva, simplement per a recordar, conèixer el significat de conceptes sobre qüestions científiques, plantejar-se preguntes sobre problemes científics d'actualitat, analitzar informacions de contingut científic, utilitzar models, formular hipòtesis i realitzar reflexions fundades. Això és un resum del que apareix en el decret que vos comentava. En el punt 4, adquirir un coneixement crític de les tecnologies de la informació. Avaluar aplicacions dels coneixements científics, posar en pràctica l'antidogmatisme, la reflexió i la sensibilitat davant de la vida i el medi ambient. Valorar la contribució de la ciència a la millora de la qualitat de vida. Reconèixer la influència entre el desenvolupament científic i els contextos socials. Aquests són els objectius que recull, com vos comentava, la llei.
I molt ràpidament, per a donar ja pas al debat, els continguts que replega la llei són un tema 1 de continguts comuns, el 2, el nostre lloc en l'univers, el 3, l'anomena viure més, viure millor, cap a una gestió sostenible del planeta, el 4, el 5, noves necessitats, nous materials, i el 6, el veïnatge universal de la societat de la informació a la societat del coneixement. Bé, l'única cosa més que volia dir, que potser vos pareix interessant, és he intentat buscar, he fet una recerca al respecte de si hi ha alguna assignatura pareguda, semblant, a la que ens ocupa en altres llocs, en altres països. Bé, no ha sigut fàcil trobar realment i poder comparar, però sí he trobat en bibliografia, alguns articles que ens comenten, per exemple, el model de Gran Bretanya. Sí que hi ha una matèria orientada, com he trobat textualment, a consumidors dels coneixements, és a dir, a consumidors, no a productors de coneixements científics. Com a objectius he trobat que figurava usar informació sobre temàtiques rellevants com salut, medi ambient, ús de tecnologies, facilitar la comprensió d'articles periodístics o participació en debats sobre qüestions polèmiques, per supost, relacionades amb la ciència. He incluït un quadre dels mòduls de treball d'aquesta assignatura de Gran Bretanya, que allí s'anomena Science for Public Understanding, que figuren 3 unitats, una que és Ciències de la Vida, on està enfermedades contagiosas, riesgos para la salud, una unitat 2, Ciències Físiques, ús de combustibles, electricitat, en fi, allà ho podeu veure, i una unitat 3, que aquesta sí me pareix també interessant comentar-la, on figura un treball de curs i parla d'un informe crític sobre una lectura científica i un estudi d'una qüestió sobre algun tòpic científic. Això és el que jo he trobat referent al que se dona en Gran Bretanya. Per tant, algo semblant al que podem plantejar-nos o estar plantejant-nos avui en Espanya. A França també hi ha algo paregut, on es recull una necessitat de tots els estudiants de prendre decisions en les que està implicada la ciència i com a objectius aportar bases per a reflexionar sobre la responsabilitat de l'espècie humana i les seves accions sobre el món i proporcionar coneixements i procediments per a la comprensió crítica d'alguns problemes de la societat. Jo simplement volia arreplegar això, que ho havia trobat i ara, per supost, són els participants els que van a comentar-nos algunes de les coses. Jo us havia preparat alguna pregunteta per a llançar-vos i a partir d'ahir ja vosaltres penseu que cal exigir al sistema educatiu bons professionals en disciplines científiques, però també que tots els ciutadans, inclús aquells que no es van a dedicar a la ciència, siguin capaços de comprendre certs aspectes científics, o dir d'altra manera, o jo ho vull deixar. Era necessària una assignatura com Ciències per al món contemporani amb aquests objectius i amb aquests continguts? Si vull participar. D'aquí. Ara també. Ja està.